saber, si tú te pillas con la temperatura, te sabes que no es una temperatura. Y que ya la tregua. La tregua. Y si no la mierda, nada, la falla y ya está. También en la ciudad de Castellón, la que ha querido reunir tres conceptos importantes. La tradición... Unas 9.000 personas y volvemos a agrair a Foc, volvemos a donar les gràcies a la Diputació per tercer any de... Que la fira siga pues, bona per a tots. Dona valor a tot allò també que es fa i que té que veure el principi també que tenen, que tenen este procés, no? La veritat és que Tevisama és un... ...principios a poder fer aquesta situació, la possibilitat de que hi ha mobilització. Totes les institucions de la província, les més representatives, volem llançar-li un missatge sòlid al sector de recolzament, d'aparcar les diferències per a saber que el que ens uneix és el millor futur per a tots i de poder-los traslladar que detrás de cada un dels esforços que els treballadors de la indústria ceràmica, que els empresaris, que totes les indústries auxiliars fan, detrás d'aixòs esforços sempre estan les institucions confiant en ells, creient en ells i agraint-los el treball que ens ha dut i que ens ha donat tantes alegries. Agrair sobretot a la Diputació i al president per acollir també els ajuntaments del clúster ceràmic. Compartir estan sobretot és una qüestió de col·laboració entre administracions que és d'agrair i per tant en primer lloc agrair aquesta ajuda que ens dona també des dels ajuntaments.